¡Silenci! ¡Silenci a la sala! Cas 9/11. El poble contra els seus polítics. Amb la vènia, senyoria, senyoria, senyoria! Ja ha callat tothom. Ah, no, no! És que estava trencant unes anous. Davant. Doncs crido a declarar el primer acusat, Artur Mas. Alci la mà dreta, posi l'altra damunt de Victus. Jura dir la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Ho juro. Doncs tregui la mà de Victus! Com el va signar el Sánchez Pinyol, encara me'l farà malbé, tu. Senyor Mas, què feia vostè dilluns passat a la nit, quan es va trencar la unitat del bloc Proconsulta? No entenc la pregunta. Prefereix una doble pregunta? D'acord. Té una coartada i, en cas afirmatiu, és creïble? Crec recordar que estava barallant amb en Junqueras. Que consti en acta. I l'acusat és còmplice de trencar amb el consens. No, barallant-me per l'últim tros de pizza. Jo he fet tot el possible per seguir plegats. No com altres, que no han demostrat prou compromís per fer la consulta. I no miro ningú. Estic mirant el senyor de la barba i l'ull tort. Per si no ha quedat clar. Senyor Junqueras, és cert, com afirma el senyor Mas, que ha perdut la il·lusió per la consulta? Déu ens guardi. Això és mentida. Jo sempre he anat a topi amb la consulta, però amb la bona. El problema és que el senyoret va començar a tenir dubtes amb tot allò de no saltar-se la legalitat i altres mariconades. Una mica de desobediència civil, coi! Que no sembli que som catalans. Sí, home, que qui se'n va el trutllo sóc jo, eh? Però per què no us agrada aquesta nova consulta? Si és alternativa, com els pollosos aquells que també m'han deixat tirat. Alternativa què? Ja t'ho dic jo. A no avançar eleccions i fotre't la gran hòstia. Recupera la consulta que havíem pactat. Cagats! Què m'has dit? Doncs tu... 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 Tu vas acabar l'últim tros de pizza. Tu, això! Prou! Prou, que no es fa vergonya! Senyoria, no tinc més preguntes. Pot emetre el seu veredicte. Una mica ràncies. Bé, escoltats els testimonis, aquest tribunal declara... culpable! A la societat civil. Per pensar que si 1,5 milió de persones es podien coordinar, també ho podien fer aquest parell. A Pereres! S'aixeca la sessió. Policia! Detingui'ns! Per ingènues! Un moment! Quan sigueu a la presó, seguireu amb la campanya del 9-N, oi? Sisplau.